Qué guapo, ¿eh? No, està prohibit. Està prohibit per ahí. Clar. Mira, qué guapo, cariño. Y yo montaré un chiringuito, una barqueta de aquí a San Carles de la Ràpita, al port de Sant... Sí, barques? Sí, cariño. ¿T'agrada el Delta de l'Ebre? ¿Has venido, papi? No, clar, és que molestan tant. Espera. I què molestan, papi Rafa? I què molestan, papi Rafa, si... Vinga, anem poquet. Que te veia, que te veia, que te veia, que te veia. Vés a l'aigua, poquet. Vés a l'aigua. I que bona que està, Pocket! I que bona que està! Sí, cariño! ¡Xana! ¡Ves a l'aigua, tu, reina! ¡Ves a l'aigua, tu, cariño! ¡Ai, que guapa la meva nena! I que guapa! Vinga, anem! Vinga, anem! Corre! Corre endavant! Corre endavant! Sí? Vale! Vinga, anem! Mira, un taxi tot! Però bueno! Mira, Pocket!